Tota la fruita i verdura de proximitat que oferim als nostres establiments de bon preu i esclat ha estat produïda segons els criteris de producció integrada, d'acord amb el nostre compromís amb l'agricultura sostenible de Catalunya. La producció integrada segueix la traçabilitat des del camp fins al punt de venda. Aposta pel creixement sostenible dels cultius, prioritzant la lluita biològica i minimitzant el consum d'aigua. Hem treballat amb tots els nostres proveïdors de fruita i verdura de Catalunya per garantir que tots els frescos d'aquesta secció han estat obtinguts mitjançant els criteris de sostenibilitat de producció integrada. Així, oferim un producte de valor afegit al nostre consumidor pels mètodes respectuosos amb el que ha estat conreat. A bon preu i esclat, posem en el mercat una fruita i verdura de més qualitat i fomentem l'alimentació saludable.